Doncs bona tarda, Oriol Amorós. Hola, bona tarda. Primer de tot, quins són els motius de les visites als comerços d'avui i de la posterior reunió amb els veïns? Doncs mira, nosaltres som un partit que creiem fonamentalment en la participació dels ciutadans i creiem que en la política has d'estar sempre amb l'orella posada, escoltant a la gent, palpant quines són les seves demandes, quines són les seves necessitats i al mateix temps tenir l'oportunitat d'explicar-nos directament, no només respecte a la política de la ciutat, que també, sinó sobretot en aquest moment del procés que està visquent el país, perquè hi ha comerciants, especialment d'origen estranger, que desconeixen el moment polític en la seva profunditat, tot i que tots no han sentit a parlar molt, i aprofitem per explicar que el nou país que farem el farem entre tots i amb la participació de tots. I com definiries el model de comerç del barri del Poble Sec? El Poble Sec és un barri que ha guanyat molt amb la comunicació peatonal en els últims anys i per tant és un comerç de proximitat, és un comerç pensat de servei i recolzat amb l'espai públic, per tant amb molt pes del vianant, i nosaltres creiem que aquest és un model que ajuda a fer els barris més cohesionats, ajuda a la relació social, ajuda a la cohesió social i és el model de comerç de proximitat que nosaltres defensem. I creus que els comerços que hi ha actualment al barri cobreixen les necessitats dels veïns del Poble Sec? En bona part sí, és que també és veritat que estem en una economia molt oberta i per tant amb un nivell de comerç que de vegades requereix una especialització. Ja n'hi ha en el barri de comerç especialitzat, però la gent entra i surt i fa part de les compres al barri, part de les compres fora. I des d'Esquerra Republicana teniu alguna influència en la gestió dels comerços? Bé, nosaltres vam estar al govern de la ciutat, portant la guia de comerç, en un moment en què la nostra gestió es va caracteritzar per un suport molt fort en els mercats municipals i les àrees d'influència dels mercats i per tant amb un reforç de la presència comercial en els barris i per tant de donar vida als carrers i donar-los més presència ciutadana i al mateix temps va ser l'època en la qual es van impulsar els eixos comercials que han tingut molt èxit, com és per exemple el cas de Sants, un eix comercial extraordinari, però que també hi ha d'altres, com el de Sant Antoni o el de Sant Andreu, entre d'altres, no? Per tant, nosaltres en l'època que vam ser govern portant temes de comerç, crec que va ser una època que tots els comerciants, tots els mercats, els dels eixos comercials recorden, vull pensar, i així em consta i així ens ho han fet arribar moltes vegades, amb satisfacció. I actualment, quina és la representació d'Esquerra Republicana en el districte de Sants Montjuïc? Al districte de Sants Montjuïc tenim un consell de districte, estem a l'oposició, no formem part del govern, el que sí és veritat és que el nostre estil i la nostra forma de fer oposició és una forma de fer oposició que prioritza els interessos dels veïns per damunt dels interessos dels partits i per tant si hem d'arribar a acords amb altres forces polítiques no tenim cap mania ni cap problema en arribar-hi i si hem de criticar coses les critiquem però sempre amb un to constructiu, sempre amb un to de buscar l'acord i un to de poder sumar. Què us sembla l'actuació de l'actual govern al districte? Bé, el govern del districte i el govern de la ciutat, el problema que té a nosaltres ens sembla és que és la inactivitat, és a dir, estem en un moment en què hi ha molt poc lideratge per part de l'Ajuntament, en què els problemes socials són molt importants i a vegades sembla com si l'alcalde Trias no hi fos. I quan hi és amb un programa d'inversions molt dirigit a unes determinades zones de la ciutat. Vam patir durant molts anys un programa d'inversions socialista que prioritzava les zones on tenia més vots i ara sembla que l'alcalde Trias ha copiat el mateix però en unes altres zones que són les que ell té. I nosaltres creiem que els que estem com a representants polítics, la gent ens vota i la gent ens paga perquè siguem capaços d'arribar a acords pel bé comú i per tant hauríem de fer uns programes d'inversions més pensats en l'interès de la ciutadania i molt menys en les zones que a ells els interessen. Però evidentment, per exemple, ara s'està programant una reforma de la Diagonal en un tros que no és el tros que necessita més ser reformat i que respon a uns interessos molt concrets i en canvi d'altres trossos de la mateixa Diagonal amb voreres que tenen escassament 1,5 metres no hi pensen posar ni un euro d'inversió. Per tant, a nosaltres ens sembla que aquest ús de les arques públiques amb un enfoc tan partidista és una forma d'allunyar la política de la ciutadania i de decebre els ciutadans. I actualment existeix alguna mena d'acord amb el govern, al districte de Sants Montjuïc concretament? Bé, això ho contestarà millor en Pepe, però és a dir, nosaltres l'obertura a arribar a acords en benefici de la ciutadania sempre la tenim. A nosaltres el que no farem mai i fins i tot ens avergonyeix és que pel fet que no hi hagi majories clares en el consistori de la ciutat, els grups polítics siguin incapaços d'arribar a acords i tirar endavant uns pressupostos i al final s'hagin hagut d'aprovar d'una forma tan rocambolesca com les que s'han aprovat, no? A partir d'una
votació, que es perden després d'una moció de censura, com que no hi ha candidat alternatiu, queden aprovats automàticament els pressupostos sense tenir suport al darrere. Nosaltres no som així, nosaltres som capaços de dialogar i de buscar el punt comú, el comú denominador, l'interès de la ciutadania per damunt de tot. Nosaltres oberts a arribar a acords ja estem, però també hem de dir que amb la inactivitat, amb la falta de lideratge i amb la parcialitat de les inversions del govern actual de la ciutat, doncs no podem dir que tinguem un acord estable. Sí que tenim acords puntuals, com he dit, en benefici de la ciutadania, però l'acord estable no és possible mentre continuï aquesta actitud. Doncs moltes gràcies, Oriol Morós, i molta sort en la reunió d'aquest vespre. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Doncs, si et sembla, ho fem Després?